I de la capital del Bages ens movem ara cap a la capital d'Osona, i és que al pavelló olímpic de Vic hi tenim la nostra companya, la Núria Parera, poques hores abans que el primer equip del Patí Vic, d'hoquei patins, jugui el partit d'anada de la promoció d'ascens per poder tornar a l'Hoquei Lliga. Després d'una temporada regular molt bona en què han acabat en segona posició, demà afronten aquest primer partit a la pista del Lloret. Com dèiem, al pavelló olímpic hi tenim a la Núria. Núria, bona tarda. No sé si hi ha nervis per aquest partit que pot suposar un primer pas per al retorn a l'Hoquei Lliga. Bona tarda, Guillem. Nervis no ho sé, però jo crec que ganes sí. Recordar que el Patí Vic aquesta temporada ha acabat segon amb 49 punts a l'Hoquei Lliga Plata del grup nord. Però qui ens ho pot explicar millor de totes maneres és en Ramon, l'entrenador, que el tenim just aquí al costat. Bona tarda, Ramon. Bona tarda. Des de plató el Guillem em preguntava, hi ha nervis per demà, per d'aquí poques hores? Doncs mira, la veritat és que m'ho ha preguntat molta gent, ens ho ha preguntat i no estem nerviosos. Estem tranquils, sabem que estem on ens mereixem, hem fet bona feina i afrontem el partit amb molta il·lusió, amb moltes ganes, perquè estem contents de poder somiar fins al final de la Lliga i optar a aquest play-off, que seria pujar de categoria amb un Patí Vic, que és un club històric, així que nervis no, estem molt contents i amb moltes ganes per demà. Entenc que també moltes ganes per tornar a la màxima categoria de l'hoquei estatal. Sí, totalment. La gent té molta il·lusió, tant els jugadors com tot l'estaf, i inclús crec que hi ha un ambient generalitzat a Vic i als aficionats del Patí Vic, i estem il·lusionats per intentar, ja et dic, tornar a pujar a un històric com és el Patí Vic a la màxima categoria. Llavors, ara ens has dit els aficionats, també vosaltres, com està l'equip, els jugadors, tu com a entrenador, a nivell de motivació? Doncs bueno, a nivell de motivació ens sobra, la veritat. Estem molt preparats, tant mentalment com a nivell de tàctic i físic, sobretot els veig molt bé, i estan molt motivats. A ells, com et dic jo, que és un somni per tothom, doncs per ells també, i estan molt motivats i molt conscienciats de que demà tenim un repte molt gran per endavant, i és el que vol tot jugador. No sé si us heu mirat gaire, suposo que sí. De cara al Lloret, que és aquí us enfronteu, com ho veieu el seu nivell de joc, el vostre, si ho heu estudiat? Sí, evidentment. Portem 2 setmanes des que va acabar la Lliga. Portem estudiant al Lloret, portem preparant-los, ho hem fet a consciència, però bueno, també ho hem fet com ho fem amb tots els partits. Nosaltres ens ho preparem molt bé, fem els vídeos, treballem molt com juga el Lloret, i bueno, és un equip que està, igual que nosaltres, està allà perquè s'ho mereix. És un equip molt fort, sobretot defensivament, és molt complicat de poder arribar a porteria amb garanties, i aprofiten molt els errors. Jo els he dit que demà tindrem que vigilar molt de no cometre errors, pèrdues de bola, errors de mig del camp, perquè ells ho aprofiten molt i surten molt bé a la contra, i bueno, també tenen jugadors amb molt talent, que busquen moltes situacions d'1-1, i és un equip de nivell, però també nosaltres ho som. Demà jugueu al Lloret a 2:15 del vespre. No sé si sabeu alguna cosa o està previst que molta afició bigatana vagi fins allà a Lloret. Jo crec que sí, jo no ho sé amb seguretat, però jo crec que, ja et dic, la gent està molt il·lusionada, i jo crec que la gent vindrà a animar-nos, i hi haurà un bon gruix de gent de Vic que vindrà a apoyar l'equip. Entenc que aquesta afició, que vagin sobretot a un partit fora de casa, és important pels jugadors també, vull dir, és un punt de motivació. Per suposat. Ja han vingut diversos cops, també els biguetans ens han vingut a apoyar, a la Lliga Catalana, per exemple, a Vilafranca també van vindre a la Copa de la Princesa, i en diversos partits han vingut a fora a apoyar-nos, i els necessitem. Necessitem aquesta gent que vingui a apoyar-nos. També no sé si és un punt a favor jugar la tornada a casa. Sí, bueno, hi ha gent que poder pensa el contrari, no sé, jo crec que sí. Jo crec que tenir la tornada a casa pot ser que tinguis un mal partit o que no hagi anat del tot bé, i tenir la tornada a casa pot ser que sigui un punt a favor que tinguem el recolzament de tota l'afició. Doncs moltes gràcies, Ramon, i recordar que la tornada jugarà el dia 1 de juny aquí a Vic, al pavelló olímpic. I bé, Guillem, tu ets biguetà, no sé si aniràs a Lloret, però diu molt de tu, eh? Jo, si més no, m'apunto ja a la cita del dia 1 de juny per aquesta tornada aquí al pavelló olímpic. Gràcies, Núria, que vagi molt bé i bon cap de setmana.